Ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic. I em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven taumaturgs insignes no s'ha complert. I els anys passen de pressa. De res a poc. I sempre amb vent de cara. Quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som. Més val ser veru i dir-ho. I assentar els peus en terra. I proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i rancúnies. En què els sorolls ofeguen les paraules. I amb molts miralls mig estrafem la vida. Res ens val l'enyor o la complanta. Ni el toc de displicent melanconia. Que ens posem per jersei o per corbata. Quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca. I un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada. I que se senti la veu de tots. Solemnement i clara. Cridem qui som. I que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui. I via fora. Que tot està per fer i tot és possible.